Bé, doncs, si us sembla, començarem, tot i que va arribar la gent, mentre que ens presentem i comencem, doncs ja és això. Doncs, bon dia a tots i totes. Jo em presento perquè, com em conegueu, sóc l'Enric Coll, tècnic de la Secretaria Tècnica de la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat, que és l'associació que avui organitzem conjuntament amb la Diputació de Barcelona, doncs, aquesta cicle de tres sessions d'aquests seminaris. La xarxa és una entitat, pels que no conegueu, de municipis, més de 300 ens locals de tot Catalunya, que liderem des de la Diputació de Barcelona, però que una mica la virtut és que les propostes o els espais o temàtiques que tractem neixen una mica de baix a dalt i, per tant, tenim un grup de treball d'ajuntaments amb temes de transició energètica i els seminaris i la temàtica d'aquesta setmana especialment doncs neix dels interessos que heu anat expressant i que tenim en un pla de treball. D'acord? Per tant, és una cosa que només que interessi exclusivament a la Diputació, com és obvi, sinó que també neix de les vostres necessitats. Ja hem fet aquest cicle ja és una continuació dels cicles que hem anat fent ja des de l'any 2019. Vam començar-lo presencialment i ens hem adaptat i ara ens hem acostumat a fer-los d'aquesta forma virtual, que també tenen certes avantatges. I aquí veieu doncs, una mica la proposta de cicle per tot aquest any 2022, començant aquesta setmana doncs, això, per aquestes sessions sobre com abordar la pobresa energètica des del món local. Aquestes sessions comptem amb la col·laboració de l'ICAEN i com a secretaria tècnica i dinamitzadores, en aquest cas, les companyes d'Ecoserveis. Ara us deixaré tot seguit amb la Marta García d'Ecoserveis, que portarà la batuta a tota la sessió. I simplement repasso la sessió aquesta de pobresa energètica. Sí que hem comptat especialment amb la col·laboració de l'àrea d'acció climàtica, de l'àrea d'igualtat i sostenibilitat social i de l'àrea d'infraestructures, espais naturals de la Diputació de Barcelona, perquè són les tres àrees i les tres oficines dins d'aquestes àrees que porten transversalment el tema de pobresa energètica, com no pot ser d'altra manera. I aquí simplement ara la Marta us explicarà una mica el programa d'avui i el plantejament. Seran tres sessions, avui, demà i demà passat, justament perquè acaba de sortir una convocatòria europea de suport tècnic en temes de pobresa energètica als ajuntaments i era el moment oportú justament per parlar, de veure on som i també per explicar això, no? La sessió d'avui és més de context i veure on som, la de demà enfocada més a bones pràctiques i la del dia 11 doncs, per explicar aquesta convocatòria. D'acord? Doncs jo deixo de compartir, Marta, i et passo els Molt bé. comandaments. Molt bé, Benvinguts i fins ara. moltes gràcies, Enric, i moltes gràcies a tots i a totes per estar avui presents. Els que ja sou assidus, no?, i els que ja veniu sempre amb aquestes sessions del cicle de transició energètica, doncs veieu que són sessions que és en format virtual, doncs d'un parell d'horetes, no?, sobre temes concrets i que normalment les multisessions són de 2 dies seguits. En comptes de fer un dia doncs, una mica més llarg, doncs, el tema de la virtualitat, doncs, amb sessions una mica més curtes bueno, i més extès en el temps. En aquest cas, el tema de la pobresa energètica, el que hem fet és abordar-ho en 3 dies. Val? Avui farem una mica de context i de diagnosi, tant d'indicadors, de la part d'indicadors i la teorització com de la pràctica, no? Com ho veieu els municipis i quins reptes esteu tenint com a municipis i com a món local. Demà farem la sessió dedicada a iniciatives i hem convidat a alguns municipis a que ens expliquin doncs, la seva experiència i com estan doncs, abordant aquesta problemàtica en els seus territoris. I el tercer dia, com deia l'Enric, explicarem la convocatòria d'assistència tècnica que ha llançat la Comissió Europea i que estarà oberta a rebre propostes fins a l'1 de març. Val? Des d'Ecoserveis estem gestionant aquest servei públic de la Comissió Europea i, per tant, el que volem és donar-vos tots els trucs i tota la fórmula perquè pugueu presentar les millors propostes i puguin ser guanyadores, no? I pugueu doncs, beneficiar-vos d'aquesta assistència tècnica per abordar la pobresa energètica des dels vostres municipis. Val? Doncs, si us sembla, doncs, comencem ja. La primera ponència l'hem pensat doncs, una mica per tenir unes xifres de la realitat. Per què? Perquè bueno, doncs, l'Estratègia Nacional de Pobresa Energètica sí que dona uns indicadors de percepció, uns indicadors macros no? De quina és la situació de pobresa energètica a Espanya, doncs, en funció del que pensa, no? Del que pensa, dels que pensen, en aquest cas, els enquestats, no? De doncs,
quin retras han tingut en les factures, quina despesa fan en àmbit energètic. Val? Les últimes dades que hi ha a nivell nacional són de 2020, però prepandèmia. Val? Això és molt diferent al que és la realitat. Per tant, també avui volem posar en evidència, no? I posar en relleu doncs, que els indicadors són una cosa i la realitat és una altra, i d'això els municipis en sabeu moltíssim, val? Que estem amb uns preus energètics, tant d'electricitat com de gas, desorbitats. Penseu que estem pagant un 93% més de gas en concepte de factures de gas que l'any passat i que les persones afectades, no? els ciutadans, les ciutadanes dels vostres municipis acudeixen a vosaltres com a la primera administració i l'administració de referència, no? I sou els que esteu doncs, parant tot aquest cop. Hem convidat com a primera ponent a la Maria Campuzano d'Enginyeria Sense Fronteres, que és portaveu de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, que pels que no estigueu habituats o no conegueu l'àmbit, doncs és el moviment principal social que lluita per garantir l'accés universal als serveis bàsics d'aigua i d'energia i que ens presentarà un estudi que vam realitzar fa molts pocs mesos, amb dades de l'aplicació de la llei 24/2015 al món local. Així que, Maria Campuzano, dona la paraula. Bon dia, moltes gràcies, Marta, per la presentació i per convidar-nos a la jornada. Intento compartir pantalla. A veure... Pep, ho estic fent? Sí, ara, aquí. Vale, perfecte. Sí, es veu bé. Perfecte. Doncs com deia la Marta, la idea de la meva presentació és explicar-vos aquest informe que vam presentar al setembre sobre això, l'aplicació de la llei 24/2015 a Catalunya. Vale? Normalment aquesta presentació la fem entre el Sergio Tirado i jo i ell fa més la part de l'anàlisi de dades i tal, perquè això és el que... ell va fer sobretot en aquest informe, jo faig la part més política, però com teníem 15 minuts i el Sergio més no li anava bé avui, doncs ho faré jo. O sigui que tota la part més de com hem tret aquesta informació i com hem fet l'anàlisi de dades, jo ho presentaré, però si després hi ha dubtes i no me'n surto, doncs ho consultaré i si em doneu un correu jo podré respondre el proper dia. Vale? Primer de tot, explicar-vos una mica el perquè d'aquest informe. No? Catalunya, com sabeu, i més si sou del món municipal i treballeu amb aquesta problemàtica, doncs hi ha centenars de milers de persones en situació de pobresa energètica i tant des d'Enginyeria Sense Fronteres com des de l'APE doncs portem molts anys treballant sobre aquesta problemàtica i sobretot des de la perspectiva de la defensa dels drets. No? I nosaltres, una de les línies d'actuació importants que hem seguit en aquests anys és arrel de la llei 24/2015, que com moltes sabeu, doncs, l'APE, la PAE, l'Observatori d'ESC, vam impulsar a través d'una ILP i vam aconseguir que s'aprovés per unanimitat al Parlament de Catalunya el 2015. No? Llavors, després d'aquest esforç titànic per l'aprovació d'aquesta llei, doncs ha vingut la segona part, que no pensàvem que seria tan complicada, que és fer el seguiment de l'aplicació d'aquesta llei i veure tant com les administracions i sobretot les empreses la posaven en pràctica. No? Llavors, en aquest seguiment, nosaltres a la Generalitat, en diverses ocasions, reunions, etc., els hem demanat dades sobre l'aplicació d'aquesta llei, no? Perquè realment creiem que per poder veure si això està funcionant o quines mancances hi ha, necessites dades, no? Veure quina és l'aplicació real en el territori. Llavors, el màxim que havíem aconseguit per part de la Generalitat eren xifres que donaven a compareixences a premsa, no? Per exemple, en novembre del 2016, després del cas de Reus, de la dona que va morir per aquell tall de subministrament de Naturgy, el conseller d'Empresa i Coneixement parlava de que aquesta llei havia aturat 39.000 talls de subministrament. No? Després, en un altre moment clau en l'aplicació d'aquesta llei, al març de l'any passat, quan es signa el conveni amb Endesa, on es condona el deute a més de 35.000 famílies vulnerables de Catalunya, s'aporta una nova xifra, 63.000 talls de subministrament elèctrics aturats gràcies a la llei. Però no s'especifica aquestes dades d'on surten, com es treuen, etc. No? Llavors, nosaltres,
a través d'aquest informe el que intentem és posar una mica de llum a aquesta situació. No? L'estudi comença amb dades sobre pobresa energètica en diferents anys, a Catalunya, Espanya, Europa, tenint en compte els diferents indicadors de pobresa energètica. No m'extendrem això, ho teniu a l'informe, que això sempre és un tema quan premsa ens pregunta quanta gent està afectada per pobresa energètica. No és tan fàcil respondre perquè depèn dels indicadors que tinguis en compte. No? Llavors, com vam iniciar aquest informe? No? D'on hem tret les dades? Nosaltres el que vam fer és, com ja us dic, que havíem intentat treure aquesta informació a través de reunions amb la Generalitat, no ens van sortir, el que vam fer és fer una sol·licitud d'informació pública al Departament d'Afers Socials i Famílies. Vale? Aquesta sol·licitud d'informació pública demanàvem informació de 11 punts, no? 11-12 punts, que hem dividit en 4 blocs. Un primer bloc que és en relació a quants informes de risc d'exclusió residencial s'havien tramitat, no? Que sabeu perfectament el que són, els informes que identifiquen si la persona està o no en situació de vulnerabilitat i que aconsegueixen aturar el tall i que s'envien a les empreses subministradores. Un segon bloc que és més, quina és la resposta que dona l'administració, els serveis socials, a aquesta petició que fa l'empresa subministradora. Un tercer bloc que és més, en relació a la despesa pública destinada a pagar factures i un quart bloc que fa referència als comptadors socials d'aigua, és a dir, aquells comptadors per les famílies que estan en situació d'ocupació en precari i que volen accedir a un comptador d'aigua que normalment és provisional fins que no es soluciona la seva situació amb l'habitatge. No? Aquests són els 4 blocs d'informació que vam demanar a la Generalitat. Què va passar? La resposta de la Generalitat va ser que només tenien informació sobre el tercer bloc, no? El punt 8 i 9, i per tant, només informació en relació a la despesa pública destinada als ajuts d'urgència social, però que la resta d'informació no la tenien. I el que van fer és derivar aquella sol·licitud a tots els ens municipals de Catalunya. Vale? Llavors, imagineu-vos el volum de feina també per nosaltres de recollir tota aquesta informació i, a més, que quan nosaltres vam fer aquesta petició, clar, nosaltres pensàvem que la Generalitat realment sí que recollia aquesta informació. Va ser a l'abril del 2020, que és quan va començar la pandèmia. No? Va ser un moment molt complicat, sobretot pels serveis socials i per poder recollir tota aquesta informació. No? Llavors, amb les respostes dels ajuntaments i la Generalitat vam crear una sèrie de fonts de base de dades. No? En primer lloc, una base de dades d'ens locals, vale? Que amb la informació d'aquests 12 punts que reclamàvem, que no tots els ajuntaments van respondre a tots els punts, això també és important, però bueno, vam crear una base de dades amb tota aquesta informació dels ens municipals. Una altra base de dades amb la informació que ens va donar la Generalitat, que com us deia, bàsicament eren els ajuts d'urgència social. I llavors, per treballar aquestes dades, vam fer servir una sèrie de principis. No? En primer lloc, vam tenir un enfoc molt conservador a l'hora de quantificar els efectes de la 24-2015, no? Perquè fos una xifra que realment es pogués fer servir. No? Llavors hem sigut molt conservadores en el que és la quantificació. Després, a nivell de representativitat, el que hem tingut en compte és la població total de Catalunya i la població dels ens locals. I després, per poder comparar entre municipis, tenint en compte que alguns són molt grans i uns altres petits, doncs aquí hem fet i poder fer bé les mitjanes, doncs tenint en compte la població total de l'ens local per poder fer aquesta ponderació i equivalència entre els diferents municipis. Vale? Llavors, quina és la representativitat d'aquest estudi? No? Doncs hem aconseguit informació de 693 municipis de Catalunya, val? O sigui, el 73% dels municipis que tenim a Catalunya, que no està mal. I això, en referència a la població, doncs representen un 83% de la població que tenim a Catalunya. No? Per tant, creiem que és una representativitat bastant alta.
No és que ens hagin contestat els 693, o sigui, hem rebut 693 PDFs o Excel, sinó que molts dels municipis, com sabeu, estan dins de Consells Comarcals. Per tant, al final són, ens han respost 45 ajuntaments i 32 ens supramunicipals. I, a més, tenim dades tant de les quatre províncies, de Barcelona, Lleida, Girona i Tarragona. Què passa? No tots els municipis ens han respost a totes les preguntes, com deia abans. Això és, tenim alguna dada de 693 municipis, ¿vale? Que també això, a l'hora després de treballar les dades, també ha afegit una dificultat, no? Aquí ho tenim amb representació d'un mapa, no? Dels municipis que ens van respondre a la informació pública. Com dic, els municipis que no ens han respost no té per què ser perquè no tenen interès o el que sigui. Pot ser perquè no han tingut capacitat de poder recollir aquesta informació o perquè, com us deia, la demanda d'informació pública va arribar en un moment molt complicat pels serveis socials i per això també volem agrair a tots aquells que sí que finalment van poder respondre doncs, al que ens hagin passat aquesta informació que creiem que ha estat molt, molt rellevant i que ens ha permès també elaborar l'informe. No? Quines dades hem aconseguit treure? La primera i la que més potser a nosaltres ens interessava per avaluar l'efectivitat d'aquesta llei és quants talls havia aconseguit evitar i quantes famílies ha aconseguit protegir. No? Llavors, les dades que hem aconseguit treure són, com a mínim, aquesta llei ha aturat 200.000 talls a Catalunya entre el 2015 i 2020 i ha protegit a més de 100.000 llars a tota Catalunya. Com hem tret aquestes dades? No? Per una banda, hem tingut en compte el primer bloc de preguntes, no? El que us dèiem, que tenien relació a aquests informes de risc d'exclusió residencial, que com molt bé sabeu, els informes poden ser si compleix els requisits, no compleix els requisits o no consta. No? Llavors, tenint en compte això, hem fet aquest anàlisi, no? Amb aquestes premisses que us dic aquí. No? Per una banda, els IRERs que hem analitzat són tots en relació a pobresa energètica, que com sabeu també un IRER podria fer servir per a temes d'habitatge. No? Llavors, tenim molt clar que els IRERs que hem analitzat són en relació a la pobresa energètica. En segon lloc, tenint en compte també que de tots els informes tramitats que dèiem que poden ser positius, negatius o no consta, el 18% són negatius, és a dir, els serveis socials avaluen que aquesta persona realment no compleix els requisits. També hem tingut en compte que, o calculat com un tall de subministrament en relació a un informe i les seves renovacions, no? Que en realitat tu podries dir, pues, si no ha pagat la factura del febrer, no ha pagat tampoc la de l'agost ni tampoc la de desembre, podrien ser tres talls. Nosaltres això ho hem calculat com un únic tall amb un IRER que potser s'ha anat renovant. Val? I a més també hem de tenir en compte que la primera pregunta, que són la quantitat d'IRERs tramitats, tenim informació d'un 66% de la població de Catalunya. Per tant, estem convençudes que en molts dels altres municipis que no ens han respost a aquesta pregunta també s'han tramitat informes i no estan en aquest càlcul. No? I per últim, en aquest càlcul hem tingut en compte que un informe positiu, és a dir que diu que compleix els requisits de la 24-2015, només atura un tipus de subministrament. I com vosaltres sabeu, amb un IRER tu atures un tall de llum, d'aigua, de gas, de tots els subministraments. No? Per això diem que aquest càlcul que hem fet és un càlcul conservador, no? Aquests 200.000 talls i aquestes 100.000 llars protegides, perquè hem partit d'aquestes premisses per arribar a aquest moment. Aquí hi ha un mapa doncs, de la distribució dels IRERs tramitats segons els habitants, no? Una mica un mapa per fer-nos una idea. Llavors, aquí entrem en el segon bloc de preguntes, no? Que és com les administracions responen a aquests llistats que envien les empreses. No? Què hem vist? Bueno, pues, el que ja sabíem per moltes converses que nosaltres hem tingut trobades amb els ens municipals, no? Que hi ha una dificultat molt alta a l'hora de gestionar el volum de feina que implica aquest principi de precaució. No? I que, per exemple, en el 18% dels casos, l'administració respon, o sigui,
que els punts de subministrament compleixen o no els requisits de la 24-2015. Només el 18% poden respondre si compleixen o no compleixen. La resta són persones que no coneixen, que no van als serveis socials. I això és una dificultat afegida. I, per altra banda, arrel també d'aquest informe, molts ajuntaments ens han fet arribar doncs, quines són les seves dificultats a l'hora d'aplicar aquesta llei, sobretot per part de les males praxis de les empreses doncs, que envien els llistats que no són homogenis, que no hi ha una freqüència en quan s'envien aquests llistats i que al final se senten moltes vegades que són una extensió de les oficines d'atenció d'aquestes empreses, no? Quan evidentment això no hauria de ser així. No? Més informació traiem d'aquest informe. En relació als ajuts d'urgència social, no? Pues, la informació que ens va donar la Generalitat, hem vist com s'han destinat entre el 2015 i 2020 35,3 milions d'euros a pagar factures, vale? I que s'han tramitat 184.311 ajuts d'urgència social. Una xifra també que ens sembla rellevant, a part de la quantitat de despesa pública destinada entre la Generalitat i ens locals a pagar factures, és que aquestes factures no tenen per què estar optimitzades. S'han pagat moltes factures del mercat lliure, que com moltes ja sabeu, és més del que tocaria pagar. No? Són factures que no estan optimitzades i això doncs, al final ho hem acabat cobrint amb despesa pública. No? I hem vist, sobretot, que les ajudes prioritzades en aquests ajuts d'urgència social són per pagar la llum i l'aigua, no? Que són els subministraments principals. No? L'últim broc de dades que hem aconseguit en relació a aquests comptadors socials d'aigua. No? Doncs entre el 2015 i el 2020, com a mínim de nou, s'han tramitat 914 comptadors socials d'aigua. Aquí de nou és com a mínim perquè tenim dades de 27 municipis que representen el 40% de la població de Catalunya. Per tant, és possible que s'hagin instal·lat molts més comptadors socials d'aigua. Com vaig justeta, aquesta part dels comptadors, per si després hi ha dubtes, ho deixo per després. Vale? I me'n vaig directament a les conclusions. Quines són les conclusions d'aquest informe? Per una banda, la idea de que nosaltres creiem que aquest informe el que revela és que aquesta llei funciona, no? Que com a mínim ha aconseguit aturar 200.000 talls de subministrament i ha protegit a més de 100.000 llars, però també que hi ha una manca d'informació, de transparència sobre l'aplicació d'aquesta llei. I també que serveis socials tenen moltes dificultats per poder aplicar aquesta llei amb la celeritat que també marca la pròpia llei per les dificultats que sobretot posen les empreses subministradores. No? Quines són les recomanacions principals que fem? D'una banda, creiem que és important que de manera des de la Generalitat es recopili aquesta informació que nosaltres hem fet així com hem pogut amb els nostres recursos, perquè creiem que tenir informació sobre l'aplicació de la llei ens ajudarà a veure no només l'impacte, sinó a detectar què és el que no funciona i establir millores. Creiem que, com hem dit moltes vegades, aquesta despesa pública en pagar factures s'hauria de destinar a altres coses, segurament a donar suport a serveis socials o a oficines d'atenció específiques a la pobresa energètica i que, per tant, la línia seria anar a signar convenis amb empreses com el que es va signar a Endesa, on sigui la companyia qui assumeixi al màxim del deute i de les factures impagades de les persones en situació de vulnerabilitat. També és important garantir l'accés als subministraments bàsics a totes les famílies amb independència de quina sigui la seva situació amb l'habitatge i, per tant, aplicar aquests protocols per establir els comptadors socials d'aigua i ara els de llum, que es va incloure en aquest conveni amb Endesa i que s'està aplicant amb comptagotes. I, per últim, també s'ha de buscar una manera perquè la informació que les empreses traslladen als serveis socials estigui molt més sistematitzada, molt més organitzada perquè als serveis socials se'ls faciliti molt més la informació i sigui el més automàtic possible. I jo ho deixaré aquí i si després hi ha preguntes o el que sigui, doncs... Moltes gràcies, Maria. No he explicat abans que si voleu canalitzar alguna pregunta, en aquest cas a la Maria o a la resta de ponents, podeu utilitzar el chat que teniu activat aquí en el Zoom.
I o bé, obrirem després, en funció del temps, torn de preguntes o orals, o bé la Maria, en aquest cas, anirà donant resposta via escrita a les consultes que tingueu, que segur que n'hi ha, no? Perquè al final tots els municipis estan aplicant aquesta llei, l'han aplicat i han tingut experiències bones i no tan bones amb l'aplicació de la llei. Si us sembla, continuem ara amb una ponència més conceptual, en aquest cas sobre indicadores, no? I com els municipis o el món local poden incorporar la pobresa energètica en els PAES, en els plans d'acció d'energia sostenible i clima. I per això tenim a Miguel Morcillo, per això he canviat al castellano, és el responsable de monitorització energètica i CO2 de Alianza del Clima i amb molta experiència en aquests temes d'indicadores, així que contentos de poder escuchar, Miguel, lo que nos cuentas sobre cómo medir la pobreza energética en los municipios. Cuando quieras. No te oímos. Ahora. Ahora sí. Muchas gracias, Marta. Un placer estar aquí. Saludos a todos los amigos y conocidos que están participando en la conferencia, que sé que son muchos. Bueno, como dice Marta, voy a intentar exponer brevemente que la visión que tenemos en el Pacto de los Alcaldes sobre cómo aplicar la pobreza energética y la transición justa. Vamos a ver si quiere pasar la presentación. Bueno, en primer lugar, las cifras del Pacto de los Alcaldes, que es una alegría presentar las cifras porque como tenemos cifras muy buenas, pues nos gusta presentarlas, ¿no? Bueno, tenemos en estos momentos casi 11.000 municipios con más de casi 8.000 PAZES entregados, apoyados por un 72%, casi 73% de los municipios apoyados por un coordinador territorial, que es lo que las diputaciones catalanas están haciendo. El Pacto de los Alcaldes no existiría sin el apoyo de los coordinadores territoriales. Esto es un hecho. Bueno, esto es una retrospectiva de qué es lo que ha estado pasando en el pacto. Como la mayoría de vosotros ya lo sabéis, empezamos en el 2008 con los famosos objetivos 2020-2020. Incorporamos la adaptación, incorporamos los objetivos 2030. Y el año pasado fuimos a por los objetivos de neutralidad climática 2050 y apuntalamos todavía más el concepto de eficiencia de pobreza energética, que ya lo teníamos antes, y enlazamos pobreza energética con transición justa. Podemos decir que lo que estamos ahora mismo desarrollando de pobreza energética en el Pacto de los Alcaldes es el primer paso, y que el paso final es conectar los PACES, la política energética y climática, con la política social. El Pacto de los Alcaldes se mueve en un contexto político europeo. Y en realidad el Pacto de los Alcaldes, el Pacto de las Alcaldías representa en realidad los objetivos políticos comunitarios y los transporta a los municipios. Y en ese sentido era fundamental que el Pacto de los Alcaldes comenzase a trabajar con temas de pobreza energética, porque como todos sabéis es un problema que está ahora mismo, es un problema absolutamente acuciante. Pero más allá, como he dicho antes, el objetivo final es la transición justa. Es decir, estamos llevando a cabo políticas energéticas, políticas de adaptación al cambio climático, y tenemos que considerar y tener en cuenta los aspectos sociales de estas políticas. Claro que todos promocionamos la movilidad eléctrica, pero como todos sabemos, comprar un coche eléctrico es caro y hay muchos hogares y muchas personas que no se lo pueden permitir. O la eficiencia energética, las medidas de eficiencia energética, aislamientos, nuevas ventanas,
construir una casa pasiva es bastante más caro que construir una casa normal. Y no nos tenemos que olvidar que las medidas que estamos desarrollando, las medidas energéticas y climáticas, tienen que ser para todos y tienen que ser solidarias. Y en este sentido, y lo estaba hablando ayer con algunos colegas, porque tenemos una reunión preparatoria con Timmermans en el Pacto de los Alcaldes, y vamos a hablar del paquete Fit for 55, el paquete de, bueno, pues prepárate para las reducciones del 50-55%. Y estábamos hablando de que en realidad este tipo de paquetes tienen que estar conectados con el futuro fondo social de la Comisión Europea y con las políticas sociales, y de que tiene que haber una coherencia. En el pasado estuvimos hablando mucho de todo el tema de la mitigación, de la adaptación, energía, movilidad. Yo pienso que ahora mismo el nuevo paso o el nuevo reto es conectarlo con las políticas sociales y hacer de estas políticas climáticas y energéticas políticas solidarias. Y estos son elementos que hasta ahora los municipios no hemos tenido tanto en la cabeza, pero hay que ocuparse de ellos. Y hay que empezar a ver también los pases y las medidas desde ese punto de vista. En este momento estamos desarrollando el concepto de pobreza energética, que estará disponible a partir de marzo de este año para todos los municipios que quieran comenzar a trabajar con él. Pero no va a ser obligatorio de momento, porque vamos a tener un tiempo de cadencia, si lo queremos llamar así. Lo vamos a tener preparado, va a estar disponible, la programación ya está bastante avanzada. Y entonces en el perfil de cada municipio os aparecerán las pestañas dedicadas a la pobreza energética. Yo os recomiendo que os lo miréis, que le echéis un vistazo y que empecéis a ocuparos con este tema. Pero estamos discutiendo en este momento si queremos tener un año de cadencia para que los municipios comiencen a trabajar, o incluso dos. Todavía no lo tenemos tan claro. Pero por tener un periodo de transición, por llamarlo así. Pero, de todas formas, es muy recomendable que todos empecéis a mirar ya los indicadores, cómo funcionan, qué es lo que más se adapta a vosotros y cómo podéis empezar a plantear el tipo de políticas de pobreza energética en vuestro municipio. Y el concepto de transición justa en el Pacto de los Alcaldes, eso es una cosa que tenemos todavía que desarrollar, en realidad. Hemos hecho este año pasado un gran esfuerzo con los temas de pobreza energética, y a la transición justa, sinceramente, le tenemos que dar un par de vueltas para ver cómo lo hacemos. Porque, bueno, pues es un tema que todavía no está también tampoco tan definido, ¿no? ¿Qué es lo que significa esto? Y bueno, pues hay que meditarlo y lo tenemos que hablar también con vosotros, con los municipios, con las diputaciones, con los coordinadores territoriales, para ver cómo lo podemos enfocar. Bueno, y si uno quiere ocuparse de la pobreza energética, pues tiene que hacer primero una evaluación de dónde está uno en temas de pobreza energética, cuáles son las personas en riesgo, qué problemas tienen. Y para eso nosotros hemos descrito 60 indicadores que los municipios pueden escoger de forma libremente. El planteamiento del trabajo es absolutamente flexible. Nosotros ofrecemos una lista de indicadores cubriendo muchísimos temas, y entonces los municipios ven qué indicadores son los que mejor se adaptan a ellos
y utilizan los que mejor les parecen o los que más les convienen. Entonces, bueno, pues primero los indicadores se escogen y se escogen los indicadores que mejor describen la situación municipal. Y estos mismos indicadores van a servir también para realizar un monitoreamiento del desarrollo de la pobreza energética en el municipio. Porque claro, hay que ver, necesitamos medir, ¿no? Si estáis, si vais a estar trabajando en temas de pobreza energética, tomando decisiones políticas, implementando medidas, pues tenéis que saber cuál es la evolución. Y bueno, estamos ofreciendo también una pequeña herramienta de monitoreamiento basada en los indicadores. Y en realidad es un planteamiento muy sencillo, muy flexible y muy adaptado a la situación local y a las necesidades locales. Y bueno, yo creo que esto es todo por mi parte. Bueno, quizás decir un par de cosas más que no he incluido en la presentación. Una vez que tengamos implementados los indicadores de pobreza energética, renovaremos las guías metodológicas. Tanto la Oficina del Pacto de los Alcaldes como la JRC van a renovar las guías. Y bueno, tenemos el apoyo de la EPA, donde Marta trabaja como experta, para apoyar todos los municipios del Pacto de los Alcaldes, de las alcaldías, organizando webinarios conjuntos, ofreciendo a los municipios un apoyo en todos los temas relacionados con la pobreza energética. Y bueno, pues también estaremos haciendo un par de vídeos explicativos para los municipios. Vamos a intentar hacerlo, bueno, prepararlo todo de forma seguida a digamos, cuando tengamos ya los indicadores puestos en la página web, para que no pase tanto tiempo desde que los indicadores están disponibles hasta que el material explicativo está ahí para vosotros. Tenemos ya un plan, de cuándo, de cómo vamos a empezar a hacer estas cosas. Y bueno, pues los indicadores van a estar en marzo ahí. Muchos documentos van a estar en junio ya disponibles para vosotros, para que tengáis una idea de cómo poder trabajar con el tema. Gracias, Miguel. Entre los asistentes ya veo a alguien, algún representante responsable de los ECAD, de los PAES, que en alguno de los municipios, así que seguro que ha escuchado atentamente y ya está maquinando cómo incorporar estos indicadores en los planes. Si us sembla, seguim amb un altre estudi, en aquest cas el de desigualtats geogràfiques en pobresa energètica a Barcelona, que ha realitzat doncs, l'Agència de Salut Pública de Barcelona, i tenim amb nosaltres a Marc Marí, que és tècnic de Salut Pública en el Servei de Qualitat i Intervenció Ambiental de l'Agència de Salut Pública de Barcelona i que també és investigador del Centre d'Investigació Biomèdica en Red d'Epidemiologia i Salut Pública. Així que, Marc, estem expectants dels resultats de l'estudi. A veure si se compartim bé. No sé si es veu bé. Es veu molt bé, sí. Doncs començo. Doncs bé, ara, com comentava la Marta, això us presentaré un estudi que es titula Desigualtats geogràfiques de la pobresa energètica a la ciutat de Barcelona. Aquest estudi forma part d'un projecte de recerca que es diu Projecte Pensa, no sé si us sona, que és un projecte que ha finalitzat ja, i en el que hem fet bastants estudis sobre pobresa energètica i els seus efectes en salut, tant a nivell europeu com també centrat bastant a Barcelona.
Sí, només dir-vos com antecedents. Dintre del projecte, com us comentava, hem fet diversos estudis i ja sabeu que bé, a Barcelona, depenent de l'indicador, no, com us comentava abans, segons el que utilitzem nosaltres, un 12,4% de la població, diguem, estaria en situació de pobresa energètica, però el que volia mostrar amb aquesta gràfica és que la pobresa energètica, si dones només aquest indicador, doncs oculta moltíssimes desigualtats, no? I si ho separem per edat, per exemple, no? País de naixement, classe social, per sexe, no? Doncs veiem com amb aquestes barres, diguem, podeu veure on hi ha grups on la pobresa energètica encara és, no? És molt més alta. Vale. Doncs què volíem veure, diguem, amb aquest estudi? Era agafar un altre eix de desigualtat i veure, no, a nivell territorial què podia estar passant, no, a Barcelona. Quin era el problema? Que, diguem, nosaltres el que hem utilitzat per la majoria, per tots els estudis de Barcelona, ha sigut l'enquesta de salut de Barcelona, vale? En la que vam, en l'any 2016, vam poder incloure preguntes sobre pobresa energètica. El problema és que l'enquesta de Barcelona és representativa a nivell de districte. Vale? I a nosaltres ens interessava, per nivell de polítiques públiques, arribar a nivell de barri. Vale? I això era un problema. Per tant, l'objectiu d'aquest estudi, com us comentava, era analitzar les desigualtats geogràfiques de la pobresa energètica a Barcelona, però, diguem, a nivell d'àrea petita, on ja teníem una complicació gran. I, per un costat, volíem estimar els diferents indicadors de pobresa energètica i després intentar aconseguir un índex, no, que sintetitzés la informació de tots aquests indicadors que teníem. Perdoneu, perquè la presentació potser és una mica científica, però intentaré, no, intentaré fer-ho el més clar possible. Diguem, era un estudi, ja us dic, amb l'enquesta de salut de Barcelona, és a dir, és una fotografia de l'any 2016. Després, per aconseguir l'objectiu, hem utilitzat dades tant a nivell individual, no, de la persona, com a nivell de barri, és a dir, com a indicadors tant a nivell de les persones enquestades com indicadors, diguem, globals de cada barri. I les fonts d'informació que hem hagut d'utilitzar és l'enquesta de salut de Barcelona i després el padró i el cens, vale, de la ciutat. Quins indicadors hem utilitzat i hem al final estimat, diguem, a nivell de barri? Seria aquests d'aquí, seria no poder-se permetre mantenir la llar en temperatura adequada en els mesos freds, el mateix però en els mesos càlids, després el retard al pagament de rebuts, vale, de serveis, els darrers 12 mesos, de goteres, humitats, les parets, no, etcètera, el que indica deficiències físiques de la llar. Després, si no es disposava de calefacció o tot i disposar-la, no la utilitzava quan calia, i el mateix amb l'aire condicionat, eh? No disposar d'aire condicionat o que quan calia no l'utilitzava. Després, en centrar molt en aquesta, sí que me la passaré ràpid, però bueno, només dir-vos que per poder aconseguir, diguem, aquestes estimacions el més fiable possible a nivell de barris, doncs vam haver d'utilitzar també variables que es tinguessin tant en l'enquesta com en el cens o el padró, com seria l'edat, el nivell d'estudis, el país de naixement, el règim de tinença i l'atur. I després, en col·laboració amb la Universitat de València, amb investigadors molt experts en anàlisis de dades geogràfiques, doncs vam utilitzar uns models estadístics molt sofisticats per arribar, diguem, a tenir aquesta precisió a nivell de barri. Vale? Només dir-vos a nivell tècnic que, diguem, que són uns mètodes que el que fan és tenir en compte que els indicadors de pobresa energètica estan tots relacionats entre ells, és a dir, mirant, jo què sé, per estimar en un barri, doncs, si, diguem, que miren com està la situació amb tots els indicadors en aquell barri, i després també quina és la situació en els barris veïns. Vale? I amb això intenten, diguem, com fer una suavització o una estimació el més fiable possible per cada barri. I després, per estimar, diguem, finalment, per obtenir l'índex, aquest, l'indicador compost de pobresa energètica, s'ha utilitzat una tècnica que es diu anàlisi de components principals. Doncs bé, ja passem als resultats. Aquí potser no us veu massa bé,
però simplement era fer com una graella amb tots els barris que teniu per files. I aquí teniu els valors que han sortit, els percentatges, diguem, que han sortit de tots els indicadors estimats. A la dreta del tot teniu l'índex, el valor de l'índex, i la taula diem que s'ha ordenat les files segons de major valor de l'índex a menor, és a dir, de més pobresa energètica a menys pobresa energètica. Després, els colors, que és el que indica és quina és la probabilitat que aquell barri estigui per sobre de la mitjana de Barcelona. Vale? És a dir, colors més vermells indiquen que està de forma molt significativa per sobre de Barcelona i colors verds seria de forma molt significativa per sota dels valors de Barcelona. Vale? I el color groc seria estar més o menys, no, a la mitjana de Barcelona. De fet, a baix de tot de la taula tenim els valors, diguem, globals per tota Barcelona de cada un dels indicadors. I bé, simplement us destaco, no, els primers, per exemple, Ciutat Meridiana, Baró de Viver, Vallbona, com veieu, tenim uns quants barris on tenen, diguem, indicadors elevats, no només per un indicador, sinó per molts d'ells. Vale? I al final l'índex, diguem, acaba fent aquesta fotografia global i sintetitzant tota aquesta informació, però també podeu anar i veure cada un dels indicadors. Aquí teniu el mateix, però per la part baixa de la taula. Vale? És a dir, a baix de tot, doncs, què tindríem? Doncs, per exemple, Pedralbes, les Tres Torres, la Maternitat... Com veieu, també passa el mateix. No? Diguem que al final, quan un barri té indicadors baixos de pobresa energètica, la majoria d'indicadors, diguem-ho, són. No? Vale. Per obtenir, diguem, aquesta tècnica estadística i obtenir l'índex final de pobresa energètica, us volia mostrar quins indicadors, diguem, tenen un major o menor pes dintre de l'índex. No? Al final d'aquest índex, el que intenta, ja us ho dic, és fer com una fotografia global a tots els indicadors, d'una manera matemàtica, no? I al final el que es veu és que l'índex recull, diguem, pondera més o menys igual tots els indicadors, menys els de deficiències físiques, que aquest, diguem, que va una mica més cap a un altre costat, no? I dir-vos també que l'índex recull el 91% de, diguem, de tot el que és la variància explicada, és a dir, tota aquesta variabilitat d'indicadors, no? Acaba recollint molt bé, diguem, tota la informació. I aquí teniu el mapa, diguem, que s'obté de l'índex. A l'article que hem publicat podeu veure també els mapes de tots els indicadors per separar, però aquí teniu l'índex. I, bueno, només a la part de l'esquerra teniu l'índex i a la part de la dreta aquesta probabilitat que us comentava de que aquest índex estigui molt per sobre de la mitjana de Barcelona o molt per sota. En definitiva, el que us puc comentar és que sí que hi ha un patró especial a Barcelona, com podeu veure, és a dir, no és heterogeni, no hi ha una aleatorietat, no, en els barris, i que sobretot es veuen tres agrupacions, diguem, de barris bastant clares amb valors alts de pobresa energètica. No? I, per exemple, no seria aquí el centre de la ciutat, no? El centre de la ciutat, la part nord, no? I aquí que seria el pròxim al Carmel. Aleshores, com a conclusions, dir-vos que bueno, aquesta tècnica té una limitació, que és que, clar, com us comentava, es nodreix quan una estimació en un barri és dificultosa de fer perquè hi ha poques dades, el que fa és nodrir-se d'informació amb els barris veïns. I què passa? Que hi ha el que es diu l'efecte frontera, és a dir, els barris que tenim fronterers, diguem, a la ciutat de Barcelona, com que només tenim dades de Barcelona, diguem, no poden nodrir-se dels barris que tenen al voltant, però que són ja d'un altre municipi. Vale? Com a conclusió, dic que hi ha importants desigualtats geogràfiques, com us comentava, en la distribució de la pobresa energètica a la ciutat de Barcelona, i que l'índex aquest, no, ens permet identificar quins barris estan més afectats per prioritzar-los, no, per fer intervencions locals que es redueixin. És a dir, aquest mapa, diguem, té l'utilitat, diguem, d'anar més enllà del districte i saber quins barris estan més afectats. I, de fet, també, com aquí no està, però comentar-vos que, per sort, a la propera enquesta de salut de Barcelona, que és la que, bueno, que de fet s'acaba ara, aquí a principis d'any, s'està acabant, diguem, de fer tot el treball de camp i durant aquest any tindrem les dades. També s'ha tingut la sort de poder incloure
aquestes preguntes de pobresa energètica i la nostra intenció és tornar a fer aquest mapa i fer un estudi respecte a com ha evolucionat la pobresa energètica en cadascun d'aquests barris. Vale? O intentar també fer, ja que tindrem dades de 2 anys, també podem intentar fer un mapa encara més precís i veure una fotografia global dels 2 anys. I bé, hem d'acabar de definir, diguem, els estudis, però ho treballarem. I ja només com a cunya publicitària, aquest estudi s'ha publicat aquí, en aquesta revista. Podeu, si voleu més detalls, podeu llegir l'article i bueno, contactar amb nosaltres si hi ha qualsevol dubte. I després també aquí us he posat l'enllaç de 2 estudis que s'han fet a Barcelona, que els ha liderat sobretot la Laura Oliveras, formant part de la seva tesis doctoral, i en el que hem mirat l'associació entre pobresa energètica i molts indicadors de salut a la ciutat de Barcelona i també en població infantil. Vale? Hem fet el mateix en població infantil. També són dels 3 articles, estan en Open Access i podeu accedir-hi sense problemes. I també, finalment, estem fent una web interactiva en la que intentarem anar recollint tots els resultats que anem obtenint, els que hem obtingut ja per Barcelona i els que anem obtenint en el temps, també els anirem afegint en aquesta web per anar monitorant una mica com va evolucionant la pobresa energètica i els seus efectes en salut a la ciutat. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marc, i bona feina que feu des de l'agència des de fa molts anys en temes de pobresa energètica. Pregunta per aquí la Mercè, quins indicadors de salut heu fet servir? Si pots, Uf, moltíssims. Mira, vaig a compartir pantalla un altre cop. Un moment, és que aprofito que hi havia... Ai, espera, no sé si s'abre ara. Un moment, Un momentet. Perdoneu. Les coses del directe. Vale. Sí, no, així... Aquí. En general. Sí, és que són multi... Bueno, sobretot els més core estan relacionats amb la salut autopercebuda de les persones i també amb indicadors de salut mental. Vale? Però, per exemple, aquí teniu... A veure si ho aconsegueixo. Aquí teniu l'estudi... Aquest seria el global de Barcelona i ja podeu veure... Aquesta és la taula on tenim salut percebuda, salut mental, qualitat de vida... Enfermetats cròniques, no asma, bronquitis, de tema respiratori, diabetes, al final lesions també a la llar, no? Però si, bueno, també ja sabem que pot haver-hi, no? Lesions degut a la pobresa energètica. O sigui, aquests serien i, bueno, i més, eh? I més. Vull dir, tenim molts indicadors perquè per primer cop a Espanya, i jo crec que al món quasi a molt pocs llocs s'havia fet, vam tenir la idea de, amb una enquesta de salut, on hi ha moltíssims indicadors de salut, afegir indicadors de pobresa energètica. Fins ara el normal era, tenies enquestes de condicions de vida o d'habitatge on es posava indicadors de pobresa energètica i 1 o 2 preguntes de salut. No? Doncs aquí era la inversa i això ens ha permès doncs, fer aquest estudi molt més detallat i anar, per exemple, també a població infantil. I ara també hem recordat que a l'agència també tenim una enquesta d'adolescents i també hem fet el mateix. Hem posat en preguntes de pobresa energètica adaptades a adolescents i també durant aquest any tenim la intenció de començar a analitzar. Molt bé, doncs moltes gràcies, Marc. Hi ha alguna pregunta més al xat? Si pots donar resposta per escrit, sí, i així anem avançant. Acabem ja aquest bloc de diagnosi, una mica de pobresa energètica i de contextualització local. I passem a analitzar una mica els reptes que teniu des del món local, els municipis, en l'abordatge de la pobresa energètica. I per això hem demanat a l'Associació Catalana de Municipis i a la Federació de Municipis que facin com una presentació, en aquest cas, representant, no?, els municipis. I tenim el Josep Lluís Bonet, que és director de Serveis Socials del Consell Comarcal de la Noguera, que és qui representarà i ens explicarà aquesta visió dels reptes, doncs, els que s'afronten els municipis, els que us afronteu tots vosaltres doncs, quan heu de treballar i abordar aquesta prioritat social. Doncs, Josep Lluís, com vulguis. Gràcies, Marta, i bon dia a totes i a tots. Miro de compartir la presentació. A veure si ho faig bé. Bé, perfecte. Sí. He començat pel final, però bé. Molt bé. En principi avui vinc tant com a Federació de Municipis de Catalunya com d'Associació Catalana de Municipis. Vam consensuar de fer doncs, una petita presentació dels reptes que tenim al món local
Segurament no us descobriré res de nou, però si més no compartirem la situació en què ens trobem, no? He volgut començar mitjançant la llei 24/2015, que tots vosaltres ja coneixeu, i he resumit una miqueta el que ens marca aquesta llei, no? Com a primer punt, diu, les administracions públiques han de garantir el dret als subministraments bàsics a persones i unitats familiars en situació de risc d'exclusió residencial. Hi ha un principi de precaució, que és un protocol obligat de comunicació als serveis socials per a la concessió d'ajuts per evitar els talls de subministrament. La mateixa llei ens diu que les administracions públiques han d'establir acords o conveni amb les companyies de subministrament. Hi ha l'aplicació del principi de precaució. L'empresa ha de sol·licitar un informe als serveis socials per si les persones o famílies es troben en risc d'exclusió residencial. L'empresa subministradora ha d'informar qualsevol avís o comunicació que faci referència a la manca de pagament dels drets relatius a la pobresa energètica. I bé, dins de la mateixa llei, a l'article 9.4, diu doncs, que la sol·licitud d'un informe als serveis socials per a determinar si una unitat familiar es troba en una situació d'exclusió residencial, determinades per l'article 6.4, que és una miqueta el que us he dit abans, obliga l'administració a emetre l'informe en un termini de 15 dies. Però també hi ha la coletilla aquesta de si transcorre aquest termini i no s'ha emès l'informe, s'entén que la unitat familiar es troba efectivament en situació de risc d'exclusió residencial. Breument, he volgut fer un resum de lo que és la llei, des d'on venim i el que ens trobem, no? Quins reptes, doncs, ens trobem al món local? El primer és la manca de desenvolupament d'aquesta llei i, més concretament, el seu article 6, relatiu a la pobresa energètica, ha configurat una situació d'inseguretat jurídica perquè els protocols d'aplicació han quedat a lliure interpretació i anàlisi subjectius de tots els actors. O sigui, aquí tothom diu la seva, però ningú té clar què és el que realment hem de fer i com ho hem de fer. I això és un dels temes que abans també, i li vull agrair a la Maria Campuzano el suport que ha fet als serveis socials, perquè realment, des de que s'ha posat en marxa tota aquesta situació, la veritat és que anem desbordats i una miqueta amb els ulls envenats, i permeteu-me l'expressió, bastant venuts. Val? Per exemple, la durada de líder, sobre l'enviament de les llistes d'impagaments que ens arriben a Mansalva a el que són els serveis socials i els agents locals, la persecució per part d'empreses de recobrament. Bé, tot això, com molt bé sabeu, és el que ens està succeint a dia d'avui als serveis socials i, evidentment, als agents locals, no? Sí que voldria remarcar que aquesta llei, en el seu articulat, acorda el compromís de desenvolupar-se en 6 mesos. Bé, ho he volgut plasmar aquí per veure que 6 mesos s'han convertit en 6 anys i, evidentment, és una de les coses que tenim una gran, com ho diríem, no? Pal a la roda, un gran pal a la roda, de que si, evidentment, no podem desenvolupar això, no anem bé. Vull dir, hauríem de canviar el sistema o, si més no, refer aquesta llei. Una llei, després, sense dotació pressupostària ni protocols de desplegament, pràcticament ens deixa als ens locals com a molt desemparats, descoberts, i evidentment tenim que fer front a totes les situacions que ens trobem, moltes vegades sols, i fer el que podem, no? També volia entrar una miqueta, des del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, en el seu moment es va fer una resolució, que us l'he posat aquí, i com igual que jo, doncs també la coneixeu, per la qual es fa públic un conveni de cooperació entre el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, el Departament d'Empresa i Coneixement, és a dir, no va ser només un sol departament, i la companyia subministradora Endesa sobre concertació de mesures de suport a unitats familiars en situació de pobresa energètica relacionada amb subministrament de gas, electricitat i l'eficiència energètica. Bé, com a reptes que també he volgut marcar aquí, una mica està aquest que ho heu comentat abans, no? Conveni amb una sola empresa, i he volgut posar, i la resta, vull dir, un conveni amb una sola empresa privada del sector sembla que estaria infringint la legalitat, creant una injustícia social i greuge comparatiu amb la resta de ciutadania que, per altra banda, tenen contractades d'altres empreses, no? Que no és l'única que hi ha. Per tant, una de les coses que s'hauria de fer, consensuar amb la patronal del sector elèctric i, evidentment, que totes les empreses després es poguessin adherir amb aquest conveni i poguéssim anar tots a una, que em sembla que és el gran repte que ens falta
per poder assolir doncs, que es pugui dur a terme aquesta atenció i aquest treball amb qualitat i justament per les persones que ho estan necessitant. No? El mateix que ha passat amb la llei 24/2015 és el que està passant amb aquest conveni signat amb Endesa. Sí que voldria deixar clar, per la part que em correspon com a associació i com a federació de municipis, que aquest conveni es va signar per una sola part. Vull dir, cap de les dues entitats municipalistes ni cap ens local no va signar aquest acord o aquest conveni, que entenem que tindria que ser consensuat amb la resta d'empreses que hi ha doncs, en aquests moments al sector. No? L'incompliment per part de la Generalitat de Catalunya dels compromisos adquirits en aquesta clàusula tercera d'aquest conveni torna a posar de manifest aquesta falta de previsió, atenció i respecte als ens locals, professionals dels serveis socials bàsics i el que considero jo més greu és que els propis usuaris i ciutadans. No? En aquest conveni, la Generalitat de Catalunya es compromet a donar suport als ens locals, i ho deixo aquí. Desenvolupar el fons d'atenció solidària finançat com a mínim un 50% per Endesa i un 50% per les administracions públiques. Us recordo, perquè segurament ja ho sabeu, que sí que és cert que el 2020 se va fer el pagament del deute que havia amb Endesa des del 2019, si no m'equivoco, i anteriorment, potser hi havia també alguna cosa, 2018, 19 i 20, se va tindre que buscar aquest finançament per deixar tancat i pagat aquest deute que hi havia, Endesa va fer la seva part el 50%, el departament buscant finançament per altres llocs també va fer la seva part, però clar, a 1 de gener de 2021, i avui estem a 9 de febrer del 2021, de 22, perdó, s'ha tornat a generar una bossa que continua generant-se i que no es dona sortida ni explicacions de veure com se resoldrà això. També la Generalitat va dir, i es compromet amb aquest conveni, a constituir un òrgan gestor que centralitzi la gestió del fons i la comunicació amb Endesa. És un altre punt que tampoc s'ha dut a terme. Diu que impulsarà la transversalitat des dels diferents àmbits de les administracions, consum, habitatge, serveis socials. Diu que facilitarà un model únic de comunicació amb Endesa i els ens locals i comarcals. Coordinarà amb el conjunt d'administracions locals i supralocals la sistematització de totes les dades, que això seria un gran què, i abans també ho han apuntat les companyes i companys que m'han precedit, perquè resoldríem molt del tema que estem abordant, sobretot per saber on som. Desenvoluparà campanyes comunicatives, impulsarà un pla específic amb la participació de tots els agents implicats, elaborar un informe únic d'exclusió residencial, els que esteu als serveis socials ho sabeu més bé que jo, ho vam rebre fa dues setmanes, aquest únic IDER, i que Endesa tramitarà la sol·licitud del bo social. I aquí també poso l'interrogant, perquè en aquests moments amb aquest IDER nosaltres hem de fer la creueta per marcar que els usuaris es comprometen a fer aquest tràmit del bo social amb la companyia, en el que personalment em trobo moltes vegades que la companyia els retorni a serveis socials perquè siguem nosaltres els que els omplim totes les dades i tot el que faci falta per demanar aquest bo social, si no ho tenen, no? Però, evidentment, estem en una situació bastant, jo diria que feble, com a ens locals i com a serveis socials, i en una situació que crec que hauríem d'anar tots a una per poder afrontar i desembossar, si és la paraula, no? Aquest tap que tenim, que no donem sortida. No? Com a conclusions, caldria desplegar la llei i finançar-la, potser també caldria revisar-la i mirar d'adequar-la, caldria fer un conveni amb cadascuna de les empreses subministradores tant de llum, gas i aigua, no pot ser que totes vagin per diferents llocs. En aquests moments, com molt bé sabeu i també s'ha dit, els serveis socials estem sobresaturats, ens manquen recursos tant humans com econòmics, i jo crec personalment que caldria crear uns serveis fora dels serveis socials que gestionin, orienten i informin a les famílies o persones vulnerables o, si més no, dotar els serveis socials de recursos econòmics i humans per poder-ho fer. I recordo, finalment, que la llei estableix que els serveis socials només han de fer l'informe. Com iniciatives, bé, en conec poques, però sé que hi ha hagut diferents ens locals, sobretot petitets, no he volgut entrar i també, com molt bé sabeu, doncs, la nostra
el nostre país té repartits per tot el territori doncs, serveis socials amb ajuntaments majors de 20.000 habitants, però també ho té amb consells comarcals que a vegades doncs, estan una mica lligats de mans i de peus perquè només es poden finançar amb els diners que reben finalistes dels serveis socials i l'aportació minsa que poden fer els petits ajuntaments que tenim, però evidentment que també col·laboren, no? Però això també crea un hàndicap i una diferència en el mateix país entre ens locals i també entre serveis socials. Sé que hi ha iniciatives al territori d'oficines de lloguer social i assessorament energètic que s'han posat en marxa justament amb ajuntaments o amb consells comarcals per poder fer aquesta informació als usuaris i també poder-los assessorar de com han d'afrontar doncs, aquesta situació de vulnerabilitat. Però només i per tancar, dir-vos que des dels serveis socials i des dels ens locals ens sentim bastant desemparats. I la veritat és que tenim una càrrega amb el tema de lo que és la pobresa energètica que a vegades aquesta llosa no sabem com aixecar-la. No? I jo, doncs, fins aquí. Si hi ha alguna pregunta, evidentment, jo ho sé, us respondré amb tot el que jo sàpiga. Gràcies. Moltes gràcies, Josep Lluís, per aquesta foto, no? De que, com dèiem al principi, la realitat dels municipis és molt més complexa i al darrere dels números doncs, hi ha equips humans desbordadíssims, no? Gestionant cada cop més doncs, les situacions creixents de pobresa energètica. Però, bueno, com deies també, Josep Lluís, també hi ha iniciatives, no? I volem també doncs, ser propositius i demà dedicarem tota la sessió doncs, a iniciatives dels municipis i també volíem acabar avui iniciant no? aquest bloc sobre una, iniciatives. Digues, una cosa, Marta, amb això que comentaves, no? Gràcies a Déu hi ha iniciatives, però una miqueta és el que volia dir, no? Que evidentment aquestes iniciatives surten per la preocupació que tenim els tècnics que estem als ens locals per poder atendre més i millor els nostres usuaris. I, evidentment, això està molt bé i és de reconèixer. Però jo crec que trobem a faltar el suport, en aquest cas de la Generalitat de Catalunya, per poder afrontar aquesta situació on, no em malinterpreteu, però on ella ens ha portat, on ella ens ha portat, i que crec que entre tots, si anem a una, la podríem tirar endavant. Ara, això sí, hem de saber el que hem de fer. Vull dir, el que no podem fer és que nosaltres, per la nostra tarannà, per la nostra manera de ser, que els serveis socials sempre ho entomem tot. A vegades és aquella caixa, aquell calaix de sastre, que allí trobes de tot, i trobes els fils, els botons, les tisores. Nosaltres se'ns pot volcar tot. I, evidentment, ho podem afrontar tot. Però si comptem amb els recursos i, evidentment, amb els tècnics necessaris per poder-ho afrontar. Jo crec que en aquests moments estem en una situació bastant de desemparament, i aquesta potser és la paraula, no? Jo crec que està molt bé visibilitzar-ho. Vull dir, la pobresa energètica es tracta dels municipis des de l'àmbit del medi ambient, des de l'habitatge i també des de serveis socials, no? Jo crec que és molt important doncs poder explicar el que has explicat, no? La realitat de com estan els municipis. Vull dir, totalment d'acord. Moltes gràcies, Josep Lluís. Si teniu preguntes, voleu comentar alguna cosa, a través del xat, doncs, el Josep Lluís segueix connectat. Sí, sí. Com us deia, les iniciatives, doncs, demà aprofundim en iniciatives, però avui sí que volíem doncs, fer com un testeig, no? I començar doncs, amb l'avaluació i els resultats d'una iniciativa doncs, que ja porta molts anys des de Diputació de Barcelona, impulsada des de Diputació de Barcelona, des de Benestar Social, des d'Habitatge i des de Medi Ambient, que és el programa d'auditories i intervencions en habitatges en situació de pobresa energètica. I per això tenim tres representants avui doncs, de les tres potes, no? Que comentàvem fa un moment, les tres igual d'importants i les tres afrontant el repte des de fórmules i en formes diferents. Val? És habitatge, medi ambient i serveis socials i també d'altres, vull dir consum, salut, no? com hem anat veient. Per la presentació d'ara la faran a tres veus, des de Diputació de Barcelona, Cristina Xiva, tècnica de la secció de suport al desenvolupament i innovació dels serveis socials bàsics, Ània, arquitecta... Bon dia. Ània Pluma, arquitecta i responsable d'organització de l'Oficina d'Habitatge, també de Diputació de Barcelona, i el Pep Verdaguer, doncs, tècnic de la secció de suport
a la gestió energètica local de la Gerència de Serveis de Medi Ambient. Dono la paraula primer a la Cristina Xiva i ells mateixos s'aniran passant la paraula. Bon dia a tothom. Recullo una mica el teu llegat, Josep Lluís, que ha sigut l'últim en intervenir. I bé, un segon, comparteixo la presentació. I bé, què puc dir, no? Més que compartir una miqueta des de la vessant dels serveis socials, tot el que... A veure, no es veu del tot? Ara sí, no? A veure, mode de presentació. Ara sí. Ara sí, oi? Perdó, sí. Que està... És la primera diapositiva? Sí. No. Ah, vale. Ara puges, vale. Ara. Perfecte. La tenia l'última, poso la primera. Molt bé, ja està. Doncs això, que recullo el llegat del Josep Lluís amb la seva intervenció. Estic totalment d'acord amb tot el que diu, des de la perspectiva que a mi em toca. Una mica... Bueno, agrair totes les intervencions perquè realment penso que ens han posat a tothom en context de com està la situació de la pobresa energètica avui en dia, no? Amb tots els indicadors, amb tots els estudis, amb tota aquesta informació que penso que cada vegada més hi és tan necessària, no? I ara, doncs, la nostra intervenció, doncs, bueno, recull una mica tota aquesta teoria, tots aquests estudis, tota aquesta informació que tenim a l'abast per posar-la a la pràctica, no? I d'una altra banda, doncs, recollint el testimoni del Josep Lluís del món local, no? Nosaltres estem aquí com a Diputació intentant aportar el nostre granet de sorra amb tot aquest panorama de la pobresa energètica. Aleshores, bé, gràcies Marta per presentar-me. Volia fer aquest incís abans de començar la presentació. Jo, com m'ha presentat la Marta, sóc la Cristina Xiva, sóc tècnica de la Gerència de Serveis Socials i juntament amb els meus companys, amb l'Ània d'Habitatge, i el Josep de Medi Ambient, doncs portem el programa d'auditories i intervenció als habitatges en situació de pobresa energètica. Suposo que molts de vosaltres, igual si sou del món local, ja ens coneixereu, si heu demanat aquest recurs a través del catàleg de serveis que posem a disposició dels municipis de la província. Els que no, doncs, bueno, us farem una breu explicació d'en què consisteix aquest programa. La presentació l'hem dividit en tres parts. Jo seré la primera a intervenir, fer una miqueta de marc de referència, de context i donar alguns aspectes de gestió. La meva companya, l'Ània d'Habitatge, entrarà més en què és la intervenció que fem a les llars, explicant doncs, quines tasques són les que fem. I el Josep exposarà les dades doncs, de l'última edició que hem fet, que tot just va acabar el 31 d'agost de l'any passat, del 2021. A veure, és un programa integral amb les tres mirades, com dèiem, des de serveis socials, des d'habitatge i medi ambient, recollint el que deia també abans el Miguel Morcillo, no? de que hem de lligar doncs, una mica les polítiques de transició energètica, les polítiques energètiques amb el que són les polítiques socials. No? Amb una escala molt, molt petita, penso que nosaltres estem, amb aquest programa és el que intentem conjugar, no? Vull dir, unir tots aquests aspectes i abordar doncs, aquesta problemàtica de la pobresa energètica des de les tres mirades, conjuntament amb els ens locals, per suposat, no? Que són els que coneixen els usuaris, que són els que ens arriben als usuaris i que són els que viuen la problemàtica més en primera línia perquè és l'administració més propera al ciutadà, no? Considerem que és una acció estratègica i molt necessària per garantir aquestes cobertures de necessitats vitals bàsiques i per lluitar contra la pobresa i contra l'exclusió social. No? A veure, a nivell de context, la veritat és que res a dir. Jo penso que tot el que han dit els companys, tant la Maria Campuzano com el Miguel Morcillo, com el Marc amb l'estudi que han fet, tot i que és a nivell de Barcelona ciutat, però bueno, penso que posen molt en context com està la realitat avui en dia, no? El que comentava la Marta, la taxa que tenim avui ara és de població en risc de pobresa i en risc d'exclusió social és un 26,3, però són dades prepandèmia. Bueno, no cal dir que tothom esperem que aquestes dades doncs, després pugin bastant. No? En relació a la pobresa energètica, doncs, les dades que apuntava el Marc, no? Segons els indicadors que nosaltres agafem, ens situem entre un 10 i un 15% de població amb risc de pobresa energètica, tenint en compte indicadors doncs, com poden ser que aquestes famílies, que aquestes llars puguin mantenir una temperatura adequada, tenint en compte que aquestes famílies puguin pagar aquests subministraments bàsics. Bueno, tenint en compte tot això, ens situem en aquests percentatges que són molt similars als que hi ha a Espanya, però són molt més elevats als que hi ha a nivell europeu. I això penso que és un tema també a tenir en compte, no? I comptem amb una llei, que és aquesta llei 24-2015, que evidentment l'esmeno, perquè ja penso que el Josep Lluís ha fet una bona
un bon repàs a tota aquesta llei que ens permet, que és una eina més per lluitar contra la pobresa energètica des de la vessant de la protecció de les persones vulnerables i garantint aquests subministres bàsics. No? Perdó, que m'he ido a la repàgina i ara no el deixo avançar. Vale. Nosaltres tenim un pressupost d'uns 500.000 d'euros per cada edició que hem fet del programa. Ara tot just hem començat la quarta edició. El 31 d'agost vam finalitzar la tercera, a 1 de setembre hem començat la que estem executant actualment, que finalitzarem el 30 de juny, i tenim previsió d'intervenir en 1.315 llars vulnerables de la província de Barcelona. Quins objectius ens marquem amb aquestes intervencions? Doncs, bàsicament, reduir costos de subministraments, dels tres subministraments, llum, aigua i gas, a través de l'optimització d'aquestes factures, millorar l'eficiència energètica d'aquestes llars, els hàbits de consum i confort a les llars, mitjançant formació, assessorament i empoderament d'aquests usuaris i usuàries que anem a visitar, recollir indicadors per al diagnòstic social i de salut en relació a la vulnerabilitat energètica. Penseu que quan fem aquest treball de camp i els tècnics van a visitar les llars, va un tècnic energètic i un tècnic de salut, vull dir, ja d'alguna manera compilem aquestes dues mirades des de la visita a les llars. Vull dir, mirem com està aquest habitatge, com estan aquestes instal·lacions, com està la família, a nivell de salut, a nivell de salut emocional, etc. I capacitació d'usuaris i usuàries de la gestió de subministres. Quan s'optimitzen aquestes factures, ho fem conjuntament amb les persones, amb els usuaris. Els expliquem com es fa, per si hi ha qualsevol incidència en un futur, per si aquella gestió d'optimització es queda a mitges i ells ho han de continuar fent, etc. No? Vull dir, no, els tècnics ho fan, però intentant apoderar i que aquestes persones prenguin consciència i sàpiguen com relacionar-se amb les empreses subministradores, que a vegades aquest és un escull molt important, no? I se senten els usuaris totalment vulnerables i totalment indefensos davant d'aquestes empreses. Com a punts clau, jo penso que molts ja els hem comentat, fem una actuació preventiva. La idea és fer aquesta prevenció. Des de que ens deriven els usuaris, intentem fer aquesta tasca de par a cop, no? De que no arribi més enllà, de que aquestes factures no se'ns inflin i que quedin aquests deutes per pagar, no? Amb les tres mirades, amb aquesta intervenció individualitzada al domicili. Penseu que donem cobertura a tota la província, amb la qual ens trobem des d'habitatges que estan en blocs de pisos, a cases aïllades al mig de la muntanya o del camp, que realment són difícils d'escalfar, que realment tenen molts problemes a l'hora de mantenir temperatures adequades. L'apoderament i també l'avaluació de l'impacte. És una de les idees que ja vam fer a la segona edició, que és avaluar l'impacte d'aquestes intervencions. És a dir, passat un temps, totes aquestes gestions administratives, aquesta optimització de factures, s'ha traduït realment en una baixada de la factura? S'ha traduït realment en què hem format aquests usuaris, hem assessorat, hem empoderat aquests usuaris a que siguin capaços de gestionar ells els seus subministres, a que siguin capaços de saber llegir una factura, no? I com gestionem tot aquest programa? Ho gestionem a nivell d'una distribució territorial amb tres lots. Cada lot comprèn una sèrie de comarques amb un nombre d'intervencions assignades i que cada ens local té un referent tant per part de Diputació, que seríem nosaltres tres, com un referent per part de l'empresa contractista. El referent d'aquesta empresa contractista hem de tenir en compte que és com una mena de coordinador, perquè penseu que fem moltes visites, són 456 auditories, 456 visites, amb la qual cosa hi ha un equip que està fent el treball de camp, però que la persona referent seria el coordinador de totes aquestes intervencions. I quatre dades sobre les edicions que portem fetes fins ara. Hem arribat a 4.100 famílies, que això significa un impacte en 16.200 persones de 213 municipis de la província. La radiografia tipus del nostre usuari és que és una dona més gran de 65 anys i amb un quart 26,5% de les famílies monoparentals. De tota la població que hem visitat, d'aquestes 4.100 famílies, ens hem trobat que només un 18% d'aquestes persones està treballant. Penseu que hi ha un nombre molt important de persones que estan aturades, de persones grans i també de menors. Que el 50% no arriba als 900 euros, però el 79% no ingressen, entre tots els ingressos globals de la família,
tenen ingressos menors als 1.200 euros i tenint en compte el preu de la llum i dels subministres que hem comentat, doncs, bueno, ja us podeu imaginar la situació. A nivell de salut, nosaltres hem fet una comparativa amb l'enquesta de salut que també passa a la Generalitat i hem agafat aquests dos indicadors que comentava el Marc abans. No? Per una banda, l'autopercepció de la salut i hem fet la comparativa entre la població que hem anat a fer auditories amb la població en general. I ens trobem que un 80% de les persones més grans de 15 anys tenen una autopercepció positiva de la seva salut. En el marc del programa, aquest percentatge baixa un 69%. I en quant al malestar emocional, per l'angoixa de no poder mantenir una temperatura adequada, per l'angoixa de no saber si podré pagar aquest subministre, si me'l tallaran, si haig de cuinar en cap de setmana o a les 4 del matí, aquest malestar emocional ja ens puja fins a un 55% quan a la població general és un 25%. Un 50% de les famílies que hem visitat reben la renda garantida de ciutadania, un 38% reben ajudes dels serveis socials i un 60% tenen endarreriment a les seves factures. I per últim, bé, quatre dibuixos del material de difusió que tenim penjat a la nostra web, des d'una guia de suport a la gestió energètica per als professionals dels ens locals, un tríptic que lliurem a les famílies quan es van a fer les visites i uns imants que també donem a les famílies quan anem a fer visites amb els quatre hàbits bàsics com a recordatori, no? A nivell de llum, de rentadora, de vera, etc. I res, li passo la paraula a la meva companya, a l'Ània. Moltes gràcies. Gràcies, Cristina. Vaig a mirar si puc compartir la... O m'ho passes tu, Cristina, i ho deixem així? Espera. Ja està. Perdona. Perfecte. Doncs jo, sense més, segueixo amb la presentació. Gràcies per estar aquí avui. Crec que és una jornada que està sent molt interessant i que potser aquest programa sí que intenta recollir tot el que s'ha anat comentant fins ara, no? Com ha dit, jo us explicaré una mica realment l'auditoria que fem, com la fem, no? Ara, l'edició que estem actualment, estem treballant en 120 municipis i la nostra intenció és arribar a fer 1.315 auditories. Llavors, el que fem és fem 6 accions, podríem dir, en la pròpia auditoria, que és l'auditoria energètica. També es fa instal·lació d'elements per la millora de l'eficiència energètica a les llars. Es donen consells al domicili sobre hàbits de consum. Es fa formació grupal a les persones beneficiàries i se'ls donen les guies pertinents que comentava la Cristina. Es fa tot un tema de tràmits tarifaris per millorar les factures i es detecten intervencions de més abast de cares a donar a millorar l'eficiència energètica de les llars. Aquest programa el fem a través de dues visites a les llars. Hi ha una primera visita on es fa l'auditoria, s'instal·len aparells de mesura de consums energètics perquè els beneficiaris puguin veure quins consums tenen entre la primera visita i la segona. I també es fa aquest diagnòstic social i de percepció de salut, no? Aquí comentar-vos doncs, que nosaltres també tenim en compte totes aquestes dades i recopilem moltes dades a nivell de salut de les persones, no? I de l'habitatge també. En quant a temes de l'habitatge, que és la part que em pertoca més a mi, doncs aquí recollim dades tant d'ubicació, d'any de construcció, de tipologia, de quines condicions constructives tenen, quin estat de conservació, quines instal·lacions, quins equipaments, quina il·luminació, etc. Recollim moltes dades en les tres potes, tant a nivell d'àmbit social com d'habitatge com de subministraments, no? Llavors, a la segona visita el que es fa és que s'instal·len elements de baix cost d'eficiència energètica a les llars, a nivell de bombetes LEDs, rivets, regletes, programadors analògics, és a dir, se'ls facilita als beneficiaris un kit també d'elements que puguin ajudar-los a reduir aquesta despesa energètica. No? A més, doncs, es treballa molt el tema dels consells d'hàbits de consum energètic. Vull dir, en el procés de les visites, doncs, primer se'ls pregunta quins hàbits tenen, després se'ls demana quins recorden que s'ha tingut en compte i al final doncs, se'ls fa una proposta de millora d'aquests hàbits. I també una tercera pota és identificar intervencions més àmplies, més pensant de cara al que comentava de l'eficiència energètica de les llars. No? Aquí no tant pensant en els usuaris directament, sinó en els habitatges. No? Ens trobem que els habitatges tenen moltes mancances en aquest aspecte i, per tant, segurament cal doncs, moltes aportacions a millorar aquests habitatges. No?
En aquest procés doncs, sempre hi ha un acompanyament de serveis socials si cal, és a dir, sempre està en el cas de les visites que es fan per si volen venir a les visites. Es realitzen aquests tràmits per optimitzar els contractes i les tarifes i es fan una sèrie d'informes, tant de les pròpies llars com dels municipis. Com bé ha dit la Cristina, doncs, es treballa damunt tant amb el perfil d'eficiència energètica com d'intervenció social en el procés de les visites. Com ho fem, això? Doncs tenim, som tres actors, hi ha els ens locals, les empreses i la Diputació, que som nosaltres. Per part dels ens locals, doncs, informa els beneficiaris d'aquest programa i, si estan d'acord, doncs, es fan signar un compromís de participació. Un cop s'ha fet aquesta signatura, doncs, entren les dades un sistema d'informació que tenim, que es diu SIAPI, que després us ho explicaré una miqueta. I a partir d'aquí, doncs, si volen intervenir a les visites, doncs ho diuen i l'empresa els hi comunica quan es fan. De cara a les empreses, què fan? Doncs fan formació a les llars, sempre i quan els municipis estiguin d'acord a que es faci perquè coneguin el programa. Un cop s'han d'entrar les dades al sistema d'informació, doncs s'assimila un codi a cada llar per cada habitatge, es concerten les visites i s'informa serveis socials. I a partir d'aquí es realitza la intervenció, que són les dues visites, amb la incorporació de lliurar fons informatius i realitzar els tràmits tarifaris oportuns. I finalment es fa un retorn dels resultats als ens locals. I per part de la Diputació el que fem és un seguiment i una coordinació del programa. Quins informes generem a través del programa? Doncs són quatre informes. Hi ha dos informes que fan referència a les llars, un informe individual i un informe annex per serveis socials. Després també hi ha un informe agregat per cada ens local que tingui 6 o més auditories i un informe global de cada lot. Llavors, aquests informes, a diferència d'altres edicions, aquesta edició, la intenció és anar-los lliurant als ens locals a mesura que els anem validant. Fins ara esperàvem a tenir tot el conjunt de cada ens local. En aquest cas, intentarem que no sigui així. I el que fem és comunicar a l'ens quan ja pot tenir accés al sistema d'informació perquè pugui veure aquests informes, sobretot els individuals i els annexes. De cara als de l'ens local, aquests sí que nosaltres els hi farem un lliurament més oficial perquè explicarem una mica els resultats que hi ha a nivell global de cada municipi. I els ens locals el que han de fer és lliurar els informes a cada llar, a cada persona beneficiària i fer aquest seguiment de cada persona. No? El programa el fem en tres fases. No? Hi ha aquesta fase prèvia de serveis socials de selecció de les llars, de signatura dels documents, reunions d'inici al territori i entrada de dades al SIAPE. La segona fase, que és la d'execució, hi ha les visites, l'auditoria, la recollida de dades, la instal·lació d'aquests elements que us he comentat abans i la revisió de tràmit i tarifes. Hi ha la fase de tancament, que són les sessions de retorn, els informes de cada llarg i els informes dels ens locals. Aquestes fases, diguéssim que a l'edició que estem a dia d'avui, estava prevista fer-la en 10 mesos, de començar al setembre i acabar al juny, però tenint en compte la situació de pandèmia en la qual ens trobem, ens estem trobant que un 30% de les visites s'han hagut d'anul·lar, bé perquè la gent té por pel Covid o bé perquè no poden rebre gent a casa. I, per tant, ara estem mirant si al final ampliem una mica aquest termini. No? Això també ens traspassa una mica i ens transmet la situació en la qual ens trobem i la dificultat que es troben les empreses per poder realitzar aquest programa. No? Realment és una situació complicada que no és fàcil. Llavors, el que també us volia comentar és que tant aquesta fase prèvia com la d'execució, com en principi estava prevista uns 4 mesos cada una, s'intercalen i no estan dividides, sinó que la que tenim dades ja comencem a fer visites i, per tant, el procés doncs, comença des de que l'Ajuntament ens facilita aquestes dades. També us volia explicar una mica el sistema aquest d'informació que tenim de les auditories. No? És una aplicació multiusuari que hi treballem tant des de la Diputació com els ens locals com les pròpies empreses que fan les auditories. És una aplicació que està formada per 10 formularis. Tenim formularis a nivell de gestió de programa, a nivell de recollida de dades i també auxiliars de treballs. I a partir d'aquest sistema d'informació també genera una sèrie d'informes. Són 8, tant hi ha informes d'expedients, d'estat de cada lot, d'avisos dels ens locals, distribució de consums i d'informes individuals, els annexos dels informes individuals, els agregats i els agregats detallats. És a dir, és una aplicació que ara mateix els ens locals també hi poden tenir accés, on tenim volcades totes les dades que s'agafen de les llars i que ens permet també
generar moltes coses, no? Que ens permet fer doncs, consulta de taules de cada formulari, ens permet dels formularis de cada expedient individual, generar PDFs, exportació massiva. És a dir, en aquesta edició que estem treballant, ens ha permès aquesta aplicació informàtica doncs, poder recollir totes les dades que tenim que estem generant a través del programa i poder-ne explotar. No? Vull dir que això ens permetrà també poder analitzar totes les dades les quals estem treballant de totes les llars. No? Per acabar, us volia ensenyar una mica, estic anant molt ràpid, però per temps, o sigui, tampoc ens dona per més. Si després voleu fer preguntes, les podem contestar. Us volia ensenyar doncs, dos dels informes que generen a través del programa. No? Aquest seria l'informe individual, que el que recull és un resum de les dades a nivell de consums anuals i tràmits realitzats. Aquí el que fem és, per una banda, dels tres serveis de subministrament, llum, gas i aigua, o combustibles, més que gas, podríem dir combustibles, doncs recollim quines dades hi havia abans de fer l'auditoria a nivell de consum i de cost, i a partir d'aquí quina previsió d'estalvi ens permetria si s'apliquessin totes les accions que es proposen des de l'auditoria. No? I a l'altre costat de tràmits, doncs aquí hi hauria totes les recomanacions o tràmits que es realitzen de cada subministrament, tant les que s'han pogut fer com les que es proposen que es poden fer o les que ja estan fetes i per tant no cal fer res. No? Per una altra banda, també fem un recull de resum de dades de l'habitatge. Aquí el que fem és recollir nivell d'eficiència energètica. Aquesta dada el que no fem són certificats d'eficiència energètica. El que fem és a través d'una inspecció visual és recollir dades d'eficiència tant a nivell de l'envolupant de l'habitatge com dels serveis de subministraments, com dels propis equipaments que té la llar, doncs una mica saber quin nivell d'eficiència respon a aquesta totalitat. També es mira quin estat de conservació té l'habitatge, si és correcte, si necessita petites reparacions o si necessita reparacions de més abast i la temperatura i l'humitat que recullen el dia de la visita. Per un altre costat, com també donem molta importància als consells de millora dels hàbits, no? Recollim des del que fa cada llar doncs, quins altres hàbits es podrien incorporar de cara a millorar aquesta eficiència i també el que dèiem, doncs, aquestes propostes de millora per reduir el consum d'energia, que aquestes ja van a més llarg pas, que aquí sé que ja es fa incidència, a quines accions es podrien fer a nivell d'envolupant o a nivell dels propis equipaments o a nivell d'incorporar altres elements a la llar, no? Per millorar aquesta eficiència. I després es donen unes dades d'interès per al propi beneficiari en temes de les empreses que tenen de subministraments, de les dades de l'Ajuntament, etc. I en quant a l'annex de serveis socials, doncs el que fem és recollir aquest informe està destinat a serveis socials, no a la llar, sinó a serveis socials. El que aquí fem és recollir també dades de la intervenció, de quan s'han fet les visites, de quins consums i quanta gent viu, per exemple, en la llar, si s'han fet notificacions a les llars en el procés de les visites, és a dir, si també es detecten algun element a nivell de social o a nivell d'habitatge o a nivell energètic que sigui d'interès que l'empresa consideri que pot ser una notificació important a tenir en compte per dia a serveis socials, doncs es fan unes notificacions directes en el nostre contacte a serveis socials perquè en tingui coneixement. I per acabar, doncs, hi ha una valoració breu de la intervenció, tant a nivell d'observacions de la intervenció i definint fortaleses i debilitats de les llars. No? Llavors, bueno, el que pretén aquesta auditoria és recollir dades en aquests tres àmbits que nosaltres treballem i a partir d'aquí poder donar resposta a les llars de com poden reduir aquestes despeses en eficiència energètica, no? Sobretot en les tramitacions de les factures i de com poden reduir. Sense més, li passo la paraula a en Josep Verdaguer, que explicarà una mica el resum de les dades que hem obtingut a l'última edició que hem tancat al setembre. Moltes gràcies. Gràcies. Passo a compartir ja ara la meva presentació. Ja es veu, que sí? Sí. Perfecte. Doncs, molt agraït perquè al final és un plaer treballar amb les meves dues companyes i treballar amb les dues àrees de la casa en aquest sentit i també bàsicament doncs, perquè és un moment complicat per treballar amb els ajuntaments per el contingut de feina que tenen
bàsicament unes tècniques en els ajuntaments, perquè estem passant un moment complicat i això representa molta feina i que són temes molt complicats per gestionar i que nosaltres també, si podem ajudar en aquest sentit als ajuntaments a estar al seu costat, per nosaltres és un gran goig en aquest sentit de poder-hi ser. Per comentar els resultats de l'anterior edició, que va acabar l'any passat, ara estem en la següent edició, el que nosaltres us farem un petit pinzellada dels resultats que han sortit d'aquestes auditories que es van fer. En principi, ja ho ha dit la Cristina, és a dir, bàsicament el perfil que tenim de dona entrevista és una dona, bàsicament 74%, i inferior, o la gran majoria del percentatge de gent entrevistada és inferior a 65 anys. Aquí és un tema important, és a dir, el 50% de les famílies que fem aquest suport, doncs gairebé la meitat tenen ajudes a nivell de factures i la tipologia de familiar, que ja s'ha comentat, és a dir, bàsicament es reparteix això, parelles amb fills un 25%, un 23% són famílies nombroses i un 20% és monoparental. Bàsicament aquest és els percentatges més importants. A nivell de resum de característiques de principals de l'habitatge, estem parlant que la pobresa energètica es concentra en blocs d'edificis, aquesta és la realitat, en el qual un 40% dels edificis són inferiors a 10 habitatges i el 48% són edificis superiors de 10 habitatges. Estem parlant que són edificis antics, el 65% dels edificis són anteriors a 1981, i la resta són més nous, però la gran majoria són antics i vells. La superfície de la llar acostuma a ser entre 55 i 80 metres quadrats, en aquest 40%, o ja són també grans edificis amb un elevat nombre de persones dintre la llar, que són aquest 40% superior a 80 metres quadrats. Un tema també molt important per a nosaltres és que gairebé el 50% no tenen accessibilitat en aquest sentit. El règim de tinença, i això també ja pot ser bastant evident, és bàsicament lloguer. El 54% són de lloguer de mercat i després n'hi ha alguns de lloguer social que només són el 16%. L'estat de conservació, això sí que és una gran sort, en un 60% és correcte, aproximadament, i els altres en un 34% requereixen intervencions petites i un 6% intervencions molt grans en aquest sentit. La valoració energètica global, podríem estar sobre aquest estàndard i sobre aquest poc eficient que seria la majoria dels edificis de les auditories que hem fet. Aquesta és la part important per el resultat. Gràcies als tràmits realitzats i que volem destacar en les auditories energètiques, són aquests, és a dir, s'han analitzat en els tres estudis que comentava l'Ània, electricitat, gas, gasoil o aigua. Les intervencions nostres que hem fet, gràcies a les intervencions que s'han fet a través de les auditories energètiques, això és un tema important perquè acompanyem les famílies en tots els tràmits administratius, que aquesta era una de les parts importants que en edicions anteriors havia fallat en alguna ocasió, i és que en la part de l'electricitat hem tramitat el 40% de tramitacions de bo social, amb la qual cosa això representa en aquests moments, ja ho sabeu, entre un 60 i un 70% de famílies vulnerables. També hem tramitat canvis de tarifa en els casos en els quals no es podia fer. Sabeu que l'1 de juny de l'any passat també van entrar en vigor tota una sèrie de modificacions de les tarifes de P1, P2 i P3 a nivell d'electricitat, i en els casos en els quals no és possible s'han fet canvis de tarifa i canvis d'empresa cap al preu voluntari petit consumidor, que tot i que aquests últims mesos és elevat, continua sent interessant perquè el preu a futurs, el que s'està veient és que s'està mantenint sobre uns 200 euros, uns 20 cèntims d'euro al quilowatt hora aproximadament.
a nivell de gas, el gran interès, i sabeu que el gas és molt important perquè, sobretot, potser més en comarques més fredes que hem estat analitzant, el que ha sigut o que el govern espanyol l'any passat va reduir el preu del gas de la tarifa d'últim recurs, la tarifa TURS, artificialment, per mantenir-la amb un preu molt reduït, sobre els 4 cèntims d'euro al quilowatt-hora. Amb la qual cosa és molt important aquesta feina que nosaltres hem fet, doncs, de canviar a tarifes d'últim recurs a totes aquelles llars que realment així ho han pogut fer, perquè després hi ha altres problemàtiques que seria molt llarg d'explicar aquí, que en alguns casos doncs, no s'ha pogut contractar perquè el propietari no ho permetia o saben de lloguer, i etc. I a nivell d'aigua també el tema de cànon social és un tema molt important. Un gran desconeixedor, el tema de l'aplicació del cànon social a nivell d'aigua, i que s'ha aplicat en el 56% dels casos que nosaltres hem analitzat. A nivell econòmic, que segurament és la part també potser més gratificant d'aquests projectes i és al final que hem d'anar a parar, com han comentat també els meus altres companys anteriorment d'altres administracions i associacions, és aquest estalvis que hem aconseguit a nivell doncs, d'electricitat, de gas o gasoil o a nivell d'aigua. En total, es valora que hem aconseguit entre uns 200 i 250 euros d'estalvi per família amb cada una d'aquestes intervencions, que bàsicament es concentren en aquell element que és comú sempre en tots els edificis, en totes les famílies, és l'electricitat. I en aquest sí que per diferents lots, els diferents lots, ha sigut un estalvi molt similar, amb aquest 26% d'estalvi de les factures elèctriques, que són aquests 140-150 euros aproximadament per família. A nivell de despesa de gas o de gasoil, aquests estalvis en base als lots i als consums es concentra, és més elevat en el lot 1 perquè són comarques més fredes en aquest sentit, i estem parlant d'uns doncs, 55 euros per família o 13 o 19 amb els diferents lots més de comarques metropolitanes. I després a nivell d'aigua, doncs també les dades són molt semblants, són aquests 40, podríem dir que és entre 40 i 50 euros d'estalvi per llar, que és el 21% del total de la factura d'aigua. El material subministrat és aquest que ha comentat també la Cristina, és a dir, a part de tota la documentació, la guia, imants, etc., doncs, que proporcionaven, el que és molt important és que el recompte que hem fet d'element subministrat que hem donat a les famílies són 11.482 bombetes LED, que això és un estalvi molt important per aquestes famílies, que és bàsicament el 40%, això representa el 44% de l'aportació que hem fet de material amb aquestes famílies. Un 14% són elements d'estalvi d'aigua, airejadors i reductors de cabal. Hem proporcionat també els rivets per aïllar portes i finestres, que són molt importants doncs, per eliminar infiltracions per d'entrada d'aire i de fred i de calor per aquests espais. Un 26% de les actuacions han sigut elements de control, ja siguin subministraven regletes, subministraven endolls, amb botó que es pot parar, programadors i termòmetres. I, en principi, aquest és el total de la nostra presentació. Podeu trobar tota la informació aquí, que també s'ha compartit en el chat a través de la pàgina web de diva.cat/benestar/auditories. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Pep, Ània, Cristina, per la presentació i l'explicació d'aquest programa ja consolidat i que ells no ho han dit, però ha sigut seleccionat com una de les millors una de les iniciatives més inspiradores a nivell europeu d'abordatge de la pobresa energètica. I disculpeu el retras, aquests 15 minuts que ens hem anat una mica de temps. Us esperem demà a la mateixa hora i al mateix lloc. Fins demà. Adéu, gràcies.